Relaxeu el cos. Això enfoca. Sí. Jo no ho sabia. Ah, no. Faràs tu les fotos? Jo faré des d'allà i ell des d'aquí. Bueno. Des d'una altra angle, des d'allà. Si no et surt alguna bé, és que soy un petardo. Vine aquí. Carme. La meva escola. Bueno, serà... Ah, que pista tabaco. No podem... Hi ha un resultat de TV. No em molesta, Imagina. No deixar 8 anys de tenir. 8 anys? Tu vas deixar 8 anys. Per favor, no em diguis això. No ho puc creure. Després de tenir les filles. Bueno, 3 anys de tenir la segona. Heu fet el gat, Mixo? El gat? El gat. Els nervis, no han fet gat? O allò que comença... Sí, però no, passa res, no cal bé. No, però sortir una nit i ja està. La cama? Otra drogadicta. Està bé. Mònica, al començament pots dir-ho dels mòbils, Ah, sí? Sí. perquè la gent no... Que no gravin amb el mòbil, perquè és la metge i de... Què? Per què? La gent es passa al... Llavors hem de requisar allò... És que ara que suspens que... Tenen per trobar, I és de les dures, No són ni... Professora. Necessiten millorar. Vale, feu ara un massatge aquí. Ha fet l'altra cosa. Podem fer les dues alhora, jo no tinc problema. Està vivint de paper. De on ets, profe? Nostres De l'escola oficial. En anglès. Ets profe d'inglès, bit d'inglès? Yes. Ara ja no? Eh? No. No, Que jo estic tensa. Però has fet cirurgia anglesa? Sí. Jo vaig fer un any de Ara, amb els dits, amb energia, tac. Me la deixarà. No te duermas. Sí? Sí. Hola. Però les teves són gordes i no estan gravades. Marejaran. Clar. I em dirà, fill Mario, nerviosa o no? Més autèntic. Eh? Més autèntic. Aneu a fer el temporal? Vale, ja ho he fet amb les mans, amb energia, ara el 8. A baix fluixet, que baix molesta. A baix fluixet. Però menja molt aquesta, menja molt. El que vull, ja et dic que cal una... Vale, ara aguantem el capeixí, fem un massatge per aquí. Fem un massatge per aquí i aguantem el cap perquè no li caigui. No li caigui. És un cabezot sobretot. I així relaxen, exacte. Vale, agafeu per aquí i deixeu el cap, si us passa. I ara, al centre de la columna, cap enfora, amb energia. Molt bé, Tres cops. Ja està. 3 cops i un copet. I vinga, espavila, canvi. Canvi. Canvi, feu el mateix, ja ho sabeu. Braços, cames, vaig a buscar tus hijas adolescentes. Sí, que deuen estar. No maquillando. 3 hores. Cada dia. Són menys 20. Que te queda, Maite. Ah, espera, que desnudos. Vaig assajant per la vida real. Relaxa. És bé, no? Hòstia, sí que em sento al final. He fet 3. Porta una merda, no sé qual. He fet 3. És que no són 3. Són 3. L'excusa És un ditres. No, a mi m'ha fet 3 que jo els he comptat. Aquestes alçades ja saps que no va paral·lel. Falta que no sabis fer una carrera a les mitges o alguna cosa. Tu calladeta estàs molt guapa. Pues estic de genolls, tia, així, entregadíssima. Home. Estoy un poco nerviosa. El gato. Però estic veient, no hi ha tot. No ho baixem perquè no sentim la dansa. És que...
Ha tindrà les cames més relaxades de la història. Collons, vaya cambio. Ya, bueno. Sí, es que la has visto y cómo van. Hòstia, tenim la mala de l'Ester. Allà fora. Ah, sí? La teva també, com he pres. No, viste Yes. Com era ara? No, no, no. Sí, amb els dits, clac, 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 Quines clac. ganes té? No, el de jo. O sigui, que Victoria... A mi em sonava que estava allà. Però no s'ha de veure. Era un perico real. Després de pensar... Són fans teus o fans teus? A les 6 ja estava molt jo crec que haurien a mi El 8, si dieu fet això, el 8. Ah, el 8, això no. Hòstia, important, Tu tranquil. I segur que no està per aquí... Que em van dir... Qui és un astronauta, no? Amb la locutora. Ah, jo. Allò sí. És que era una mica difícil. Ara ho vull, també. Però ho vam fer un matí nosaltres. Pots dir també que banda... Has vist el vídeo? No, l'heu vist. Sí, està bé. I què tal? Ah, de l'Euroclima? No, l'has de O passar. sigui, l'has vist? Jo és que no ho vull veure. No, és que està terrible. No cal veure, oi? És que està molt mal Se gravat. sent malament, se senten els passos i no se sent la veu. Se senten els meus... Està mal gravat. Quan cantava. Sí. Això sí, mira, res. Mira què? Però això... El cap, pot tenir d'aquí? Tenim memòria de El peix. dia que ens fem famosos això no ho podem treure, No, home, això aniràs cotitzat, en algun moment. Quan Quan en 10, doncs... Quan acabeu el coll i estireu el cap des de darrere. Que m'estiris el cap cap amunt. Helena, no t'enteres, Aquí. Sí, és una... I ara, l'esquena. Ai, Amb energia. Però no m'has de fer superpositiu? ja, Mira, mira. Mira, mira. Ara què era? Al final has fet un tom. I ara... Escolta, m'has ficat al món. I ara puigem que m'ha deixat. Bueno, Marla. Què passa? On és el Jo meu no diré perquè jo no Fem tots una mica una escolfa i vocalitzar. Així fem una mica de massatge. Per aquí sobre també. Aquí sobre, a sota. Bé. Xiclets fora, Sí, vale. Ah, bueno, què volíeu fer per l'escena? O no? No. És que són adolescents de veritat. Què, xiclet? Nosaltres? No. Espera. No Vale. m'he rentat sense. Ara, la llengua. Vale. Peix. La llata. Morir tancat també. Traient la llengua. Si voleu que pot anar bé, també 3 cops, només, però des d'un punt agafeu aire i ho traieu amb una frase molt curta, sí? Amb una paraula molt curta, perdó. És igual, sol... Però mantenim. No... Sí, exacte. Ho feu primer, deixant anar tot l'aire amb la vocal, i després sí que podeu fer amb una frase de les que tingueu, punteta, també la llanceu com sense allargar, però ei, què passa? Però dirigint una miqueta, moveu-vos per l'espai, o sigui 3 amb una paraula curteta per allargar la vocal i després 2 o 3 més amb alguna frase curta. I que utilitzeu el cos, que no sigui la paraula. Agafeu aire i utilitzeu el cos. Ja, no sento res.
Fem el trio exacte, mare. No, per últim, el mateix preparem a buscar-vos un espai i el moviments, una mica allò de proposar un moviment a l'espai i l'altre que respongui, vale? Sí? Simplement aquesta resposta, d'anar proposant coses, sí. Proposem mútuament, amb la parella. No, parlar. Vale? Els dos proposem i reaccionem. Sí. Com parlant sense parlar. Vosaltres aneu no, sense parlar. Sense parlar, de moment sense parlar. Sí, els dos alhora, aneu tornant. Sí? Sí, però això sí. Vale, i ara el mateix però vinculat a l'escena, per tant també hi ha text, però sense oblidar que l'important és el cos. Vale? El mateix, però primer entrem amb el cos i després diem el que hàgim de dir. Però entrem amb el cos primer, com ho estàvem fent ara. Ja. Sense exagerar, un any. Molt greu. Fa una mica de vergonya, però és que és de molt fort. I també sempre dotarem els temes. Anem fent trossos sueltos, no donem continuïtat, no és tota l'escena, anem fent trossets. És que dija! Quiet com a la meva. Esto que es de filosofía. No. Tranquil·la, però sí. Molt bé. Sempre ho serà. Sí, clar. Vale, stop. Vale, és important. L'escena, el text ja el sabem, però oblidem-nos del text. El que importa és que siguem capaços d'estar percebent tota l'estona el que fa el company i de tenir clar cap a on vaig jo, però també com m'està estimulant l'altre. Sí, i estimular també l'altre, ja ho vam comentar, d'acord? Llavors, vull que abans que aquests 5 minuts mentre la gent entri i tot això, vull que cadascú per dins, no vull que estigui repassant el text, sinó que repassi d'on vinc a l'escena, o sigui, què estic fent? Alguns és què estic fent i d'altres és d'on vinc, o cap a on vaig també, perquè d'on vinc és cap a on vaig, en el teu cas, per exemple, o en l'exemple de les nenes també. I que visualitzeu els grans canvis, sobretot els que depenguin de vosaltres, perquè han de ser visibles, i és el que us farà canviar, ja ho vaig comentar, us farà canviar el ritme i també sorprendrà el company. O sigui, tot també és que siguin visibles els canvis, i perquè siguin orgànics els hem de tenir clar, allò, em passa això o ens passa això, es produeix un canvi i ha de ser visible, i això canvia la dinàmica, ¿vale? O sigui que els grans canvis que els tinguem clars. Llavors, a l'escena doneu-vos temps, l'important i el que a la gent li encanta veure és com l'actor s'ho està passant bé, com disfrutar, com està jugant una situació i sobretot veure que els companys estan enganxats entre ells, que s'estan escoltant, s'estan estimulant, per tant passeu-ho bé. I si us perdeu, el públic no ho sap, us inventeu, no passa res, cap problema, vull dir que aneu tranquils i ja està. I veu i cos, feu-vos grans, de que jo després us pugui dir que cabrones, en classe no me hacía esto. Sempre passa, Mira avui ho fan de conya, sí? Ho teníeu molt bé, l'altre dia, per això vull dir que... Però que no us refieu, aneu a jugar-ho de nou, vale? Tothom ho té tot superpreparat i controlat, objectes, etc. Vale, doncs bolsos i porqueries, darrere, he dit. Darrere o allà sota si són coses petitetes que podeu guardar aquí sota. Sí, que no et distregui més això i
Ja, jo ho he assajat amb això, per això, perquè no em despisto.